Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. La història que escoltarem avui s'explica en molts països del món. Potser en algun lloc el protagonista és un pastoret, en un altre és un nen entremaliat i en un altre és un animal del bosc. Totes les versions parlen d'algú que diu mentides fins que un dia necessita que el creguin de veritat. Nosaltres, però, viatjarem fins al Brasil, que és un país molt gran i ple de natura exuberant. És una terra que el riu Amazones la travessa com si fos una serp gegantina, on la selva és tan verda i espessa que sembla un mar d'arbres i on els ocells tenen plomes de tots els colors que et puguis imaginar. Allà, a Brasil, en plena Amazònia, aquesta història s'explica amb un protagonista molt especial, un lloro xerraire i de plomes brillants. Fa molt i molt de temps, en un racó profund de la selva amazònica, a Brasil, vivia un lloro que es deia Tico. El Tico tenia les plomes verdes com les fulles noves d'una planta, el pit groc com el sol del matí i el bec era vermell com una fruita madura. Era un lloro preciós. Però el que més li agradava al Tico no era volar ni menjar fruita dolça. El que més li agradava era parlar. Parlava sense parar. Repetia tot el que sentia, s'inventava històries, exagerava les coses i de vegades, potser masses vegades, mentia. Un matí, mentre els micos saltaven d'arbre en arbre, el Tico va cridar des d'una branca molt alta. El jaguar ve corrents cap aquí! Els micos van cridar espantats. Les granotes es van amagar dins de l'aigua. Els tucans van aixecar el vol. Però la veritat és que no hi havia cap jaguar. El Tico va esclafar de riure. Era broma! Era broma! Els animals el van mirar amb cara seriosa. Això no té gràcia, va dir una tortuga lenta però molt sàvia. Però el Tico ja estava pensant en la següent broma que els hi faria. Un altre dia, el Tico va cridar. El riu s'ha desbordat! L'aigua arriba fins als arbres! El riu s'ha desbordat! Correm-hi tots! Els capibares van córrer cap a terra alta. Els ocells van buscar refugi, però el riu seguia tranquil i brillant sota el sol. Reia el Tico. Us ho heu cregut! Us ho heu cregut! Cada vegada que mentia, els animals confiaven una mica menys en ell. Fins que un dia va passar el que havia de passar. El Tico estava menjant una papaia dolça quan va sentir un soroll estrany entre els arbustos. Aquell cop no era el vent, tampoc era un mico i no era una broma, per descomptat. Era un jaguar, gran, silenciós, amb els ulls brillants i amb molta gana. El lloro va sentir que el cor li bategava fortíssim i es va posar a cridar espantat. El jaguar! El jaguar és aquí! És aquí el jaguar! Compte! Correm-hi tots! El jaguar és aquí! Va cridar. Però ningú no es va moure. Els micos van seguir jugant. Les granotes no van saltar. La tortuga va continuar caminant a poc pel camí. Nois, que no és cap broma! No és cap broma! Va cridar el Tico desesperat. El jaguar va avançar lentament. El Tico va tremolar i per primera vegada va sentir por de veritat. Aleshores, el vent va moure les fulles i un mico va mirar avall i va veure la cua del jaguar amb les seves taques tan característiques. «És veritat!» va cridar. I tots els animals van reaccionar alhora. Van córrer, van pujar als arbres, van avisar els uns als altres. El jaguar, veient tant de moviment, va decidir marxar. Passada una estona, quan tot va quedar en silenci, el Tico
encara estava tremolant. I la tortuga sàvia se li va acostar. Has vist què passa quan les paraules no són veritat? El lloro va baixar el cap. Ho sento. Jo només volia fer riure. Volia que tothom em mirés. Hi ha moltes maneres de fer riure, va dir la tortuga. Però la confiança només es construeix amb la veritat. Aquell dia el Tico va prendre una lliçó difícil. Durant un temps, els animals no sabien si creure'l o no, però el lloro va començar a canviar. Quan veia fruita madura, avisava de veritat. Quan sentia perill, només parlava si n'estava realment segur. I si no ho sabia, callava. I així va descobrir una cosa sorprenent. I és que el silenci també pot ser poderós. A poc, i passat el temps, els animals van tornar a confiar en ell. I el Tico va continuar parlant, sí, però ara les seves paraules eren com llavors bones que feien créixer la confiança. I així, a la selva verda i profunda del Brasil, el lloro mentider va deixar de mentir i es va convertir en el lloro que avisava de veritat. Veus, ninot? Les paraules són com la fruita. Si són dolces i sinceres, tothom en vol, però si són falses deixen un gust molt amarg o àcid. Dir la veritat a vegades pot costar una miqueta, però ens fa guanyar la confiança dels que ens envolten. I ara, ninot, és hora de descansar. Imagina que la selva del Brasil s'ha quedat en silenci. Ja no és moment de cridar com feia el Tico. Ara és moment d'escoltar. Tanca els ulls i agafa aire molt lentament pel nas. Deixa-la anar encara més a poc per la boca. Avui, per relaxar-nos, farem un joc molt especial que es diu Les 5 coses de la selva. Encara amb els ulls tancats, pensa en 5 sorolls suaus que podrien sentir-se a la nit de la selva. Per exemple, un riu llunyà, un grill, les fulles que es mouen, una granota que fa croac, però molt baixet, o el vent entre els arbres. Ara, pensa en 4 coses que podries tocar si estiguessis allà. Com una fulla ampla i fresca, com l'escorça rugosa d'un arbre, l'aigua del riu entre els dits, o una ploma suau de lloro. Ara pensa en 3 olors. Fruita madura, terra humida després de la pluja, l'aire fresc de la nit. Ara pensa en 2 coses que et fan sentir segur. Potser una abraçada. Potser el teu llit calentet. I finalment, pensa en una cosa que et fa somriure.
Potser el Tico aprenent a dir la veritat, o una rialla. Ara imagina que tens ales, com un lloro. Però són ales que no serveixen per volar ràpid, sinó per descansar. Encongeix suaument les espatlles cap amunt, com si fossin ales que es recullen, i tinga-les un momentet així. Ara deixa-les anar, a poc, i que caiguin suaus. Repeteix una altra vegada. Encongeix les espatlles i apreta-les fort. I ara deixa-les anar. Veuràs com el teu cos es relaxa. Les galtes són toves. La teva llengua dins la boca descansa. No has de fer res més. La selva dorm, el riu flueix tranquil i tu també, perquè tot està bé. Tu estàs bé i és hora de descansar. Nani.